En el Palau Ducal ho tenim tot enllestit per a que aquest estiu visques una experiència única. Deixa't seduir per les seues elegants estances i assaboreix els secrets millor guardats de la família Borja. Com a aperitiu et presentem el Palau a la fresca. Quina millor manera de culminar una visita guiada a poqueta nit que amb un glob fresquet a la terrassa més espectacular del Palau. Una experiència que combina història, cultura i un vibrant vermut. Deixa't sorprendre pels sabors del tast de la Duquessa, on la innovació i la tradició es fusionen en cada mos. Gaudeix d'un deliciós sopar acompanyat de les millors cerveses artesanals, a càrrec del Llúpol Craft Bar i el restaurant Vins i Més. Descobreix la màgia oculta del Palau Ducal baix les estrelles. Amb les visites nocturnes, explora els seus racons més secrets i endinsa't en la seua fascinant història. Amb el Cinepot d'estiu, el Pati d'Armes es converteix cada dimecres en el lloc ideal on gaudir de les millors pel·lícules en versió original en un entorn històric incomparable. Assaboreix els menjars dels Borja en un palau de tapers. Celebra la Fira i Festes de Gandia amb aquesta visita teatralitzada, on en cada espai t'espera una deliciosa tapa per a degustar. Viu una experiència culinària inoblidable i comparteix moments únics. Vine a gaudir aquest estiu d'un món d'experiències, des de capvespres a la terrassa fins a degustacions gastronòmiques úniques. Submergiste en la màgia del Palau Ducal.